Totó. S'espera l'arribada d'un tornado a l'hora de l'eixida del col. No és tan fàcil dibuixar el viatge. És difícil de saber què passarà. Les grans proeses que pinta la vida són enigmes que al final descobriràs. Ja portes les sabates, només et queda caminar. On et poden guiar. T'ajudaran a distingir cada meravella del mig.